l'oportunitat de posar en pràctica tot allò que jo penso. Es diu molt sovint que els joves tenim molts ideals però que mai els portem a la pràctica, que xerrem molt però que no ens comprometem amb res. I per mi, posar-me un vestit tradicional i sortir al carrer cada cap de setmana és d'alguna manera implicar-me en allò que jo penso, i és per mi això, ser pubilla. Però més enllà d'això, també és l'oportunitat per mi de donar-me a conèixer i de conèixer gent. Soc molt tímida i així és com una obligació que m'autoimposo a fer coses que normalment no seria capaç de fer. No sempre me n'en surto, però és com una oportunitat per créixer jo mateixa i a la vegada fer-me créixer alimentant-me dels altres. Fa arribar-te encara a estimar-te més i veure que hi ha gent que continua lluitant per unes tradicions i unes coses que et pensaves que no. I veus que hi ha molta gent que pensa com tu i que realment s'estima Catalunya. Ha sigut un dels millors anys de la meva vida. He conegut molta gent, he fet molts amics i amics de veritat. Has conegut persones que pensen igual que tu, que lluiten per lo mateix i alhora també ha significat compromís al poble i a Catalunya. I has intentat fer el millor. I que s'acabi no vol dir que ho deixis tot, però sí que s'acaba una etapa molt important i que, si més no, sí que t'ha fet madurar perquè has tingut que marxar a molts pobles a fora i defensar, no sé, és un compromís i tot compromís crec que et fa madurar. El viatge a mi m'ha portat creixement personal. És molt tòpic, però veure el que sent l'altra gent per Catalunya i com defensa el que pensa i l'oportunitat que s'ha donat tu de fer alguna cosa semblant i de sortir diguéssim, del teu cercle més petit i conèixer Catalunya et fa veure les coses d'una altra manera. Et fa replantejar-te qui ets i d'on ets i què vols fer. És com si fins ara algo que creies que no tenia importància es convertís en una cosa molt important per tu i tinguessis la necessitat de defensar-la i per això t'obliguessis a ser millor tu per tal de defensar millor allò que creus. Un cúmul de sensacions i de vivències, milers, centenars d'experiències viscudes i com una fase d'aprenentatge personal, com una fase d'autoconeixement, però alhora de coneixement de persones que tenen molts punts en comú amb tu, que comparteixen un mateix ideal o les mateixes, potser no ben bé idees les mateixes, però sí un mateix sentiment de catalanitat. Veus a través del fullatge que no et sents sol, sinó que hi ha molta gent arreu de la resta de Catalunya que està en la mateixa situació que tu, amb aquestes ganes, que genera tot un gran reconeixement als altres i al mateix temps et fa sentir molt reconfortat.